Com ha sigut quan tu eres jove? Pues mira, jo, quan he sigut jove, he sigut reguillosa. Ja ho has acertat. Reguinyosa per què? Perquè era reguillosa, me pareixia a mi que no me donaven el que jo volia. Capritxosa, també. Sí, ui, un rato. Però bueno, també ho mereixies, no? O què? Home, no mereixer no. I això de que anaves en la granera enrere de la gent pegant-li a graneraes quan estaves agranant, això quin sant? I com disfrutava jo. Disfrutaves pegant graneraes. Granero. Granera. I granera va. I ens ha fet, però què li passa a aquesta dona? A esta dona no li passa res. Ronyona. Però bueno, tu també has sigut No, tranquil·la de jove, no? Jo deia ronyona a l'altra. Ah. Que no se diga. No, però ho he passat bé.